Hola, jo sóc Sara. I jo som Marisa, I som de Castelló de Rugat. de l'Escola Pública Verge del Remei. Som de quart i tenim 9 anys. I avui anem a parlar-vos d'un llibre anomenat La muntanya de llibres més alta del món. Aquest llibre és molt divertit, ja que mos l'hem llegit moltes voltes. És de Rocío Bonilla. I té 20 pàgines. La història es comença amb un xiquet anomenat Enric que volia volar. I ell només fabricava i fabricava ales, però com les feia de cartó i paper no funcionaven. Doncs que va arribar el Nadal i li va demanar per una carta al Pare Noel. Li va demanar unes ales, però li les van portar, però ja que no volaven es va posar molt trist. Hasta que va plegar el seu aniversari. I sa mare li va regalar un llibre i li digué: prova a llegir, a lo millor t'agrada més que volar. Així que se'n llegiu i cada volta li va agradar més llegir i va demanar més i més. I dels llibres que es va llegir, haver pogut fer la muntanya de llibres més alta del món. Quan vam veure la portada d'aquest llibre que apareixia King Kong, ens vam assustar molt i pensàvem que anava d'una altra història. I aquest llibre l'hem trobat a la nostra escola. Al calaix dels àlbums il·lustrats. I té molts dibuixos. Esperem que us agradi molt aquest llibre i vos el recomanem molt. Estem segures que vos agradarà.